S'ha celebrat l'acte d'obertura del curs acadèmic 2018-2019 del Consorci per la Normalització Lingüística dels Cursos del Servei Local de Català a Molins de Rei. Així, s'ha fet una activitat especial en homenatge a Pompeu Fabra, que aquest any 2018 celebra 70 anys des que va morir, el centenari de la primera gramàtica normativa, que va ser referent durant un segle, i el 50è aniversari del primer any Fabra. Doncs la conferència titulada Pompeu Fabra, el seny ordenador de la llengua catalana, ha anat a càrrec de David Paloma, que ha ressaltat la figura de Fabra com a referent i la influència que aquest va tenir en el marc político-social de Catalunya. És un moment en què la societat civil, com ara, però com deia en unes altres circumstàncies més difícils, es va mobilitzar i va reivindicar la figura de Fabra com a lingüista i com a símbol de Catalunya. Que seguim reivindicant i crec que per algun motiu més enllà del lingüístic hi ha. És un referent i és cert que alguns episodis de la seva vida recorden episodis dels polítics nostres elegits democràticament que estan vivint. Per altra banda, Marta Espona ha explicat que aquest any s'han inscrit més de 100 alumnes de 32 nacionalitats diferents, en especial de l'Amèrica Central i Sud, però també de diversos països d'Europa i inclús la Xina. Aquesta diversitat ens aporta a nosaltres també una gran riquesa cultural, perquè això enriqueix les classes, evidentment, i ens aporta diferents punts de vista i entendre també doncs, com pensa i com viu el món persones doncs, de punts tan allunyats de nosaltres com podria ser doncs això, la Xina, Rússia, Romania o Mèxic, per exemple. No? De manera que comencem doncs, un curs amb moltes ganes, amb això, amb molta diversitat, i esperem doncs, acabar-lo molt bé i tothom molt satisfet del que hagi après. A més, també ha destacat que espera que sigui un curs satisfactori per tots i totes les alumnes i ha recordat que, malgrat les classes van començar a finals de setembre, encara queden algunes places.